Sí que voldria dir que, sortint al pas de les manifestacions fetes pel primer secretari del PSC aquest cap de setmana, nosaltres no som capaços de veure enlloc la reciprocitat avui per avui per part del PSOE. Ens hem hagut de calçar les botes de matar aquests últims dies per mirar d'arribar a una solució que ja està encaminada i que arribarà a bon port en breu pel que fa a la cessió del 0,7% de l'IRPF. En el passat ens vam haver de calçar també amb un tema com la tercera hora. Estem negociant frec a frec, a cara de gos, un tema fonamental com el finançament. Per tant, no sabem veure per enlloc aquesta reciprocitat. Una altra cosa és el que entengui el president de la Generalitat o el primer secretari del PSC, que es va mostrar ambigu per reciprocitat. En qualsevol cas, sí que vull dir que podem entendre la posició del president de la Generalitat en el sentit de que no es passi el dia amenaçant amb anar tirant la bomba atòmica o anar ensenyant el maletí nuclear i els botonets que pot arribar a prémer, i una altra cosa molt diferent és exhibir una prudència extrema en tot moment. Vull dir que per poder exhibir reciprocitat o per poder exigir reciprocitat també en algun moment, potser que el PSC i el mateix president Montilla posés sobre la taula en joc els seus 25 diputats al Congrés. Crec que és la millor manera de demostrar, en definitiva, que hi ha reciprocitat per les dues parts.